L'atur al Ripollès ha crescut prop d'un 4% durant el mes de gener. Actualment hi ha 1.209 persones demandants de feina, cosa que suposa un increment de 47 persones respecte del desembre del 2020. D'aquesta manera es trenca amb la dinàmica de 3 mesos consecutius reduint les xifres de demandants d'ocupació de manera moderada, encadenats entre el setembre i el novembre de l'any passat. Per poblacions, Camprodon és la població on més persones han perdut la feina durant el gener, amb 11 sol·licitants més d'ocupació. El segueix Can de Manu amb 10 persones i Ripoll amb 8 aturats més. De totes maneres, la capital de comarca és el municipi amb més atur registrat, amb 579 persones. Si ens fixem en la variació anual, les xifres són encara pitjors. Així, ha augmentat en un 37,85% el nombre de persones inscrites a les llistes de desocupats a la comarca. Tot i això, cal tenir en compte que la contenció que estan fent els ERTO provoca que les xifres no siguin encara superiors. L'impacte i els estralls econòmics de la pandèmia provocada per la Covid-19, però es visibilitzen des del mes de març en la corba de l'evolució mensual dels aturats al Ripollès. Així, a l'inici del 2020 ja hi havia 877 persones inscrites a les llistes de l'atur. Unes xifres que es van mantenir fins al mes d'abril, moment en què es va disparar l'atur a la comarca fins a les 1.107 persones. Un creixement exponencial que es va mantenir fins a l'agost, tot i que el juliol es va denotar un petit decreixement en la corba. En l'àmbit català, la xifra de persones aturades registrades a les oficines de treball en finalitzar el mes de gener és de més de 500.000 persones. Això són 10.470 persones més que en el darrer mes del 2020. En comparació amb el gener del 2020, el creixement de l'atur se situa en el 29,1%, de manera que repunta el ritme d'increment de l'atur.